també sé que mai més podré menjar ni ous, ni carn, ni llet. Però això he decidit. Hola a tots, soc Nara del Pino i us venc a explicar per què l'ésser humà no haurien de ser vegans. Primer, us vull informar que som molt afortunats. Tenim totes les vitamines necessàries en les nostres menjades diàries i això ens aporta estar sans tot el dia. També hem de saber que donaria aquest món una gran sobrepoblació en el món animal, perquè no matarien ni gallines, ni peixos, ni vaques, ni porcs. Aquests ens reproduirien massa i donaria terme, com us he dit, a una sobrepoblació. Com us he explicat en la meva interpretació, no menjaríem ni portaríem roba del món animal. Què ens aportaria això? Això faria la desaparició de treballs, carnissers, apicultors, costurers, pastors, ramaders, etc. Afectaria molt a les nostres indústries globals. Ara us vull posar en context. Estem a Nadal, un 25 de desembre, un sopar. Hi ha una família de porcs. Segon plat. Què menjar? Costelles d'humà. Sí. No els agradaria que es menjar, sinó que no. Però, de veritat, creix que hi s'ho dubtarien dues vegades? Creix que no es menjaríem un sopar molt típic? Sí, aquí són els exemples que diuen que són l'espècie més benevolent de totes, l'ésser humà. Són els únics que es demanen dues vegades si menjar un animal. Però nosaltres sabem que ells no ho farien, de veritat creix que ho farien. És necessari sacrificar-nos per uns animals que no es sacrificarien per nosaltres? De veritat? Moltes gràcies.